darkness goes. I see a line of cars and they're all painted black, with flowers and my love hope never to come back. I see people turn their heads and quickly look away. Like a newborn baby, it just happens every day. I look inside my És un dels oasis més macos que hem vist de moment. Uns metres enrere veia les roques amb l'aigua que inicia, una cosa bastant espectacular. Ara si veieu aquí la muntanya i el palmeral, també fa un canyó, podria ser en aquest tulet, ara encara hi ha aigua, ara veurem quan girem. Aquest em diu Quico Celio, a l'aigua és vida, i aquí és on hi veia, al costat del riu i els oasis, i és on estan protegits. Veieu? Sí, efectivament hi ha aigua. Ara si fossin els 12 al migdia ens podríem fotre una banyadeta, però no és el cas. I això, mig del desert. Ara sí que em paro i ho s'ha de veure. més alt, uns 775 metres. Comencem a baixar cap a una plana que és preciosa. Imatges del descens no se'n farem perquè estem baixant tot drap, que volem fotre el xasso del dia avui. Falten 10 quilòmetres per acabar la tercera etapa. És un terreny amb una pista amb puja i baixa molt... Aquí teniu dos autèntics titans que van d'arribar, com si res, de l'etapa, la que deien que seria l'etapa més dura de la història de la Titan Desert. Pep, entra! Que estic dient que aquí arriben dos titans i només em veuen un... No em sortia. Avui és dijous, hem superat la tercera etapa de la Titan Desert, la quarta jornada. Tenim una mica ja la sensació de tenir-li el peu al coll, no podem saber això encara, però en principi l'última etapa, que és la que ens queda, ens la presentaven com la més suau de totes. L'etapa d'avui eren 90 quilòmetres, els primers 40 eren de pujada i havíem de superar 1.500 metres de desnivell. I després hi ha de tota una baixada constant. No és millor!
Com veieu, aquí hi ha molt bon ambient, hi ha gent molt trempada. La baixada se l'han baixat follant a tota pastilla, com uns desgraciats, uns irresponsables. Nosaltres anàvem amb el cotxe i no els podíem seguir. Total, 90 quilòmetres, amb 40 quilòmetres de pujada i 1.500 metres de desnivell. I una etapa maqueta. Jo em trobo força bé. De fet, no em pensava trobar-me tan bé després de 4 dies de ruta. Al final l'etapa, els últims 20 quilòmetres després de portar-ne 100, es fa molt i molt pesat. Dice que estoy encantado con los compañeros de habitación. Lo único que hay uno que ronca, no sé quién es. Todavía no digo quién es. Pero bueno, Ya lo sabrás. hemos pasado una semanita buenísima. When I see the price of you there, I don't wanna grow up. I don't ever wanna be that way, and I don't wanna grow up. Seems that culture is the thing that they never want. The only thing to live for is today. Aquesta última etapa, estem pujant l'últim coll de muntanya que ens queda. És duríssim, es ve el sol per tots costats. Hem fet una sortida molt forta. Els primers 20 quilòmetres hem fet molt i molt ràpid. Ara ho pagarem més endavant tot això, ja ho veurem. Com deia en Pere, estem fent l'últim coll. No és pas massa alt, però després de tots aquests 4 dies per davant la cosa es fa molt dura i pesada a tots nivells. Que és complicat això. Pere, què? Davant el sortit per tots dos. Fem aquesta pujada, 40 quilòmetres més a planer, arribem a l'hotel i tenim piscina. Llavors ens faig merescuda. Passa que potser no tots podem pujar, tenim els glútids una mica llegats i amb el Covid tot plegat, és una mica perillós. Bueno, hem fet el port, el coll, vaja, una estona que hem baixat i anem planant una pista molt compactada, molt bé per rodar. Aquesta temperatura, ara anem a 30 per hora, et sembla que el vent bufa una mica d'esquena. Clàssic del club. Queden uns 400 metres, ja estarem a final d'etapa. La quarta etapa, 5è dia de cursa de la nit sentit en desert. Estem a punt d'arribar al quilòmetre 55. Ho hem fet amb unes 3 metres, estem més contents. Encara no arriba a 3 hores. Sí, això. Aquí a la dreta, darrere el cap del Quim, tenim un oasis espectacular. És preciós, eh? Bravo! Que volíem arribar. Va gravant, no? Vinga, una mica de tot, per aquí. Carlos, eres un campeón. Salutació de tot allò que estic. Carlos. Right out of this world, 'cause everybody has a poison heart.